llibres, més lectures, a la 43 edició de la Fira del Llibre de València. I ara ens arriba el moment de parlar d'un assaig, molt especial, publicat per la Universitat de València, per la càtedra Joan Fuster, i és el llibre de Llorente a Març, estudis sobre l'obra cívica de Joan Fuster. I parlem amb el seu autor, amb Pau Viciano. Pau, benvingut. Bon dia. Quines novetats aporta als estudis fusterians el teu llibre? Bé, bàsicament el que he intentat és buscar aspectes de l'obra de Fuster que no havien estat tan tractats, perquè normalment es redueix massa a una qüestió d'una política molt concreta, de la identitat nacional del país, etc. He entrat una vegada, d'una banda, a estudiar la postura de Fuster respecte a la seva pròpia tradició del valencianisme, que comença amb Llorente i acabaria, diguem, en els anys 30, en els primers partits nacionalistes, i veure com es posiciona Fuster, perquè de vegades el tòpic diu que Fuster va ser molt iconoclasta i que va rebutjar això, va fer un trencament, però si vas als textos d'ell veus que és més matisat, que salva moltes coses de Llorente, encara que critica d'altres, i també es reconeix ell mateix dins d'aquesta tradició política, encara que ell accentua alguns aspectes. I en aquest sentit, tots els estudis que he reunit així busquen un poc el matís, la precisió, perquè Fuster, encara que és un home d'unes conviccions molt poques, però molt sòlides i molt coherents al llarg de la seva vida, sí que segons l'època i segons el context, les seues posicions varien. I això és el que crec que és interessant veure, com van matisant-se i que no són tan monolítiques ni tan dogmàtiques com pot semblar. El títol del llibre, i unir a Llorente, a Mas i a Fuster, és un poc una provocació. T'ho dic perquè Llorente sempre ha sigut no massa bé considerat ni per l'esquerra ni per la dreta. Fuster, bueno, què anem a dir? I Març. Com se nuga tota aquesta provocació i, a més, dins del valencianisme? És un poc oxímoron, no? Bé, són quasi contemporanis, Llorente i Març. Llorente és un poc més jove, però, per exemple, l'altre dia ho vaig veure casualment. Quan publica el Capital Marx, Llorente acaba de fundar les províncies, l'any 66, i l'altre el 67. Bàsicament, per un costat, és una explicació banal, i és que són diversos estudis, i he posat el primer que parlava Llorente i l'últim és el que de Marx, però també hi ha una altra intencionalitat, i és que, d'alguna manera, jo crec que, a part que és cridaner, d'alguna manera, també és una manera de parlar d'una evolució intel·lectual del propi Fuster, que comença vinculat a l'Horrat Penat, encara que ja tenia una visió pròpia, però al món de l'Horrat Penat, i acabarà als anys 60 i 70 acostant-se cap al marxisme, que en aquell moment era un moviment intel·lectual en auge. En aquest sentit, crec que fa aquesta trajectòria de Fuster que també assura la trajectòria d'un sector del nacionalisme, del valencianisme. Però va una reivindicació implícita? De qui? De Marx? De Llorente? De Marx, de Fuster. Fuster explícita. De Llorente. De Marx implícita i Llorente semi-reivindicativa. Les idees fusterianes continuen vigents després de 50 anys de la publicació de Nosaltres els Valencians que estem celebrant en aquests moments? Crec que hi ha un element, un indicador, que d'alguna manera sí que estan vigents perquè continua sent un tabú, Fuster. Si Fuster era convertit en algo que no apela a la realitat actual, que no té res a veure, aleshores seria un clàssic, i com Blasco Ibáñez, que ara ja està reivindicat per tothom, mentre que fa uns anys, fa unes dècades, Blasco Ibáñez era un republicà anticlerical perquè en aquell moment aquesta qüestió era molt candent, i després això s'ha vaivagat i ara ja Blasco és un gran clàssic, un valencià universal. Si Fuster algun dia esdevé un valencià universal i un clàssic i és valorat per tot l'aspecte social, voldrà dir que les seues idees ja no tenen aquest contingut actual. Jo crec que encara el tenen en part, perquè moltes insuficiències que ell detectava en la societat valenciana dels anys 60, sota noves formes, continuen. Aquest caràcter subaltern de la societat valenciana, aquesta situació que hi ha de la llengua, de la cultura o de la política al país respecte a l'Estat, això continua estant vigent en altres formes, en altres canvis. I crec que en aquest sentit encara aporta o dona elements per a reflexionar. És un punt de partida, per lo que estàs dient. Un punt de partida encara valuós i encara vàlid. Jo crec que està ahí encara. Malgrat ell, potser, perquè ell també deia que li hauria agradat que es valorés més la seva tasca com a poeta o com a assagista literari i no tant la seva tasca política o cívica, la seva obra cívica, que ell la veia com una obligació més immediata, però que tant de bo que haguera quedat superat aquesta situació en un sentit favorable i que poguera tornar-se el Fuster literari, home de lletres. Estem enguany en el 50 aniversari de la publicació de Nosaltres els Valencians, una publicació, a més, molt curiosa, perquè també en ella va començar edició 62. Són qüestions que moltes vegades se desconeixen. Com se pot llegir en aquests moments Nosaltres els Valencians? Per a noves generacions.
jo crec que no es pot llegir com si acabara d'eixir de la impremta. No? Això és el que diu este senyor de la realitat, perquè clar, com he dit, ha hagut uns canvis estructurals importants, socials, polítics, etc. Canvis que en part han estat motivats pel propi impacte a favor i en contra de nosaltres valencians. La societat actual, a nivell cultural i polític, la valenciana ha repercutit. Ha generat rebuig, ha generat adhesions, uns moviments i està ahí. Jo crec que la importància, d'una banda, és una obra d'una qualitat literària important, encara que en principi és un assaig polític o civil, és un llibre magnífic des del punt de vista assagístic. Després també es pot llegir com una visió del passat valencià que intenta ser comprensiva, o omnicomprensiva i sintètica, que després molts aspectes concrets d'aquesta visió han quedat o matisats o modificats o superats per la pròpia recerca que ell va estimular indirectament. Però jo crec que és una obra que cal llegir-la per a fer-se una idea global de la interpretació de la història del país i després, ja, segons la informació que cadascú pugui anar agafant, veure les evolucions o les matisacions d'aquesta idea central. Però a més, una idea que té només un contingut històric, sinó té un contingut ètic, d'un posicionament a favor d'una construcció d'un país que això continua estant vigent, i impuls ètic o civil. I la resta de producció fusteriana, diccionari per ociosos, els poemes... Això jo crec que té el grau de producció clàssica, que qualsevol persona, encara que no estigui a favor de les idees polítiques de Fuster, no pot deixar de reconèixer que és un dels grans autors de la literatura valenciana i catalana en general. Com a prosista d'assaig, jo crec que ha influït en tota la gent que intentem escriure en valencià ací al país i a Catalunya en part també ens influeix l'estil també. Anem a parlar del Pau Viciano, escriptor. Tu vas guanyar el Premi Joan Fuster, però tu vens d'un món com és el món de la història medieval, has fet investigació dins del camp de la història medieval. Quina és la teua evolució? Quins són els temes que més t'interessen a l'hora de treballar? Com a historiador. Com a historiador i com a escriptor. Jo no sé, com a escriptor, bé, sí. Assagista. Sí, em costa un poc perquè em pareix un poc pretensiós, però vaja, sí, escric, soc escriptor. Com a historiador, és una altra faceta. Hi ha unes connexions subterrànies, però bàsicament he fet història social del món agrari, del món rural. I podríem dir com a assagista, el que m'ha interessat sempre és l'ús de la història que es fa la societat, no dins de l'àmbit acadèmic, universitari o dels historiadors, sinó això per a què serveix, o qui ho utilitza, com es difon, a quins interessos ha servit, des del segle XIX fins ara. Aleshores, el primer assaig que vaig fer va ser La tentació de la memòria, que era un intent d'estudiar com la història valenciana des de la Renaixença fins als anys 70 s'havia fet, quin rerefons ideològic tenia, etc. I a partir d'ahir vaig encetar una línia que és d'historiografia, podríem dir, o de veure la història més enllà de les aules acadèmiques, com se fa, com se divulga, per a què serveix i quins interessos poden haver darrere. I en això he fet una sèrie d'assaigs. Per exemple, també El Regne Perdut, que feia un recorregut pels historiadors de la Renaixença des de Llorente fins als anys 30 o 40 també. Aquesta és la tasca del Pau Viciano, investigador, escriptor, assagista, però el Pau Viciano, lector. Què li interessa a Pau Viciano, lector? I quins llibres són els que més recorda i els que torna? Ahí puc decepcionar més, perquè com a lector, no sé, si recorde quin llibre t'ha influït més, és molt difícil de dir, no? Però quines primeres lectures vas fer que te van influir o que recordes com a escriptor literari? Perquè jo també tinc una prehistòria que vaig fer algun assaig literari que no té on està publicat. Tornaràs? No ho sé. A mi m'ha agradat molt la narrativa de Pere Calders, per exemple. Això quan tenia 17 o 18 anys. Pere Calders i Jorge Luis Borges, les narracions, que em pareixen fascinants. I això em va influir molt en una faceta d'això més literària. Després, és l'època dels 18 anys, que llegeixes molts clàssics de novel·la, bàsicament. A mi m'interessa sobre la novel·la, també alguna cosa de poesia. I actualment, si el que llegeix serà un poc pedant, però a mi el que estic llegint ara sobretot són autors russos dels anys 20 i 30 de la Revolució, però molts dels quals van ser censurats o han quedat apartats i s'ha recuperat recentment la seva obra, com Andrei Platonov o Isaac Babel o aquest tipus d'autors. Molt bé, Pau. Només ens queda demanar-te una recomanació feta als lectors que llisquen este llibre de Llorente a Març, Estudis sobre l'obra cívica de Fuster,
i que llisquen a Fuster. Com ho resumiries? I m'agradaria que tu eixa crida la feres tu. Crida a la lectura de Fuster. A la lectura de Fuster i a la lectura del teu llibre. Què trobaran? Bé, el meu llibre, no sé, el que hem dit, crec que bàsicament intenta fer visions d'aspectes de l'obra de Fuster que no estaven tan coneguts. Això del marxisme, parla també de Fuster respecte als jueus, la seva identificació com a jueu, la judaïtat, etc. La revisió de Llorente, que ha sigut molt polèmica i se treballa molt sobre ella. I, en definitiva, jo crec que és anar a buscar un Fuster que està més enllà del tòpic, més enllà del tòpic antifusterià i del tòpic fusterià, que també hi ha un tòpic fusterià. I és buscar això, un Fuster més nou, més fresc. Molt bé, moltes gràcies, molt d'èxit en els teus projectes futurs i molt d'èxit en este llibre. Gràcies per nosaltres.